Hola, com us ha anat? Recordeu que estàvem analitzant aquesta sèrie? Heu descobert de quin color és el cubet número 100? Volem esbrinar de quin color és el cubet número 100, però no volem haver d'ajuntar o dibuixar tants cubets. Com sempre diu Logos, és de bons i bones matemàtiques cercar regularitats i patrons que ens ajudin a raonar per fer deduccions. Com que el patró que es repeteix i s'afegeix en cada nova figura està format per 7 cubets, de seguida podem veure que la quantitat de cubets són els resultats de la taula del 7. Però com que 10 vegades 7 és 70, per arribar a 100 cubets en necessitem 30 més. 4 vegades 7 és 28, per tant no en tenim prou. 5 vegades 7 és 35. Així doncs, 15 vegades 7 són 70 més 35, és a dir, 105. Per tant, amb la quinzena repetició tindrem 105 cubets. En aquest cas, com que sabem que el patró són paquets de 7 cubets, podem imaginar-nos l'últim paquet de la quinzena figura i descobrir que el cubet número 100 és de color blau. Ho havíeu pensat així? Hi ha diverses maneres d'imaginar-s'ho. Molt bé, de cara al proper vídeo us presentem una nova sèrie. Aquí teniu el patró de repetició i us plantegem: de quin color serà el cubet 99? I el 100? I quants cubets de cada color necessito per construir la sèrie fins la 17a repetició? Rumieu-ho i anoteu-ho, que en parlem al darrer vídeo. A reveure!